sap on està? Sí. Sí? On som? Estem a una òptica. I tothom sap què es fa amb una òptica? Hola, venim de l'escola Antoni Balmanya i hem vingut aquí per fer unes activitats. És l'òptica Lago. Em miren els ulls, si tens que portar ulleres, quin tipus de lents tens que portar. Avui he vingut a l'òptica Lago i he descobert una cosa que no sabia, que les ulleres de sol, si són polaritzades i les poses en un ordinador i si les gires, llavors saps si són polaritzades o no, perquè la llum, si les gires, es fa més clara o més fosca. I també he descobert que les lents negatives disminueixen i les positives augmenten, la imatge. La imatge que crea no és la real, eh? És una imatge que li augmenta o li disminueix. Les de abajo. T-T-F-L. A mi m'ha agradat molt perquè hem mirat els ulls de les persones per aquells aparells que tenen. Jo, que vaig a l'oculista, és molt xulo veure el que veuen quan et miren per això, no? Que t'ho fan a tu moltes vegades. Per fer-ho ens hem posat en una cadira, han anat passant persones per mirar amb uns aparells els ulls i després dos o tres persones han fet com si es toquessin en una revisió de l'oculista, en una revisió de les de veritat, i veien les lletres i li deien si veien bé, si veien malament, si necessitaven ulleres o no, si estaven bé les seves ulleres. Tienes astigmatismo, pero tú las pequeñitas no me las ves, ¿eh? Antoni ens ha ensenyat unes màquines, que és una servia per mirar les ulleres, quina graduació tenien. Hi havia una altra que es veia la retina i es veia com brillant, es deia retinoscopi i servia per veure la retina. Està molt guai perquè hem après moltes coses noves que no sabia.